buscador. A veure, quan surt aquesta carta de sextil, és un aspecte, per tant vol dir que has de fer alguna cosa, però és blava, fixa-t'hi. Hi ha 4 colors. Hi ha el taronja, que vol dir inici fort, el verd, que vol dir aprenentatge, el blau, que vol dir relaxació, disfrutar, gaudir. Hi ha el vermell, l'explicaré en la següent carta. En aquest cas t'està dient simplement això, gaudeix de la vida. Cuidado, no en el sentit de tombar-te amb una gandula i disfrutar sense fer res, no. Mou-te, fes coses, segueix la teva intuïció, les ganes que tens de fer coses, fes alguna cosa gaudint-ho. No, si has de posar nerviós, si t'has de sentir malament, si te sents pressionat, no, això no toca, no és això. Ara toca buscar què és el que puc fer que m'agradi i que hi gaudeixi. Simplement, has de fer alguna cosa gaudint. Després ja hi haurà resultats, però d'entrada simplement no et preocupis, fes el que t'agrada i gaudeix. Si tens dubtes, en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.